Vols estudiar valencià? Ara pots millorar-ne el teu nivell còmodament amb l'ajuda d'un ordinador des d'on tu vulguis. El Servei de Promoció i Normalització Lingüística de l'UPB ofereix els cursos en línia oberts i massius MOOC per a la preparació del nivell C1 i C2 de valencià mitjançant la plataforma UPBX. D'aquesta manera el que fem és que els coneixements que nosaltres doncs, tenim dins de la universitat els fem oberts, per això es diuen oberts, per a tota la comunitat d'aprenentatge, és a dir, per a tota la ciutadania. Aquests cursos en línia estan dividits en 7 unitats, amb vídeos on l'equip docent del Servei de Promoció i Normalització Lingüística de l'UPB expliquen els conceptes bàsics. D'altra banda, els alumnes disposen d'exercicis autocorrectius i fòrums de suport. L'objectiu és ajudar els usuaris a superar l'examen final i aconseguir la credencial que certifica l'aprofitament del curs. També s'està treballant per oferir, en pròximes edicions, cursos MOOC de valencià de nivells inferiors. De moment no en tenim de nivells baixos, però pot ser un projecte que tenim en cartera, aleshores també és molt interessant. Ja està obert el termini d'inscripció per als nivells C1 i C2 de valencià. El període de docència serà des del 14 de setembre fins al 8 de novembre.